La Biblioteca de Cardedeu ha posat a disposició dels usuaris un nou servei de préstec d'autoservei que facilita l'autogestió del préstec de llibres i el retorn dels documents. Amb el nou sistema es poden fer préstecs, renovacions i consultar l'estat del carnet, així com retornar els documents amb total autonomia sense passar pel taulell de préstec. El nou servei permet que el personal de la biblioteca, que fins ara estava destinat a fer les gestions de préstec, ara puguin dedicar el temps a altres serveis d'orientació i atenció a l'usuari. El sistema, a més, resulta força intuïtiu i accessible per a qualsevol tipus de públic. Sí, sí, normalment sí que hi ha gent que és reticent a utilitzar aquests sistemes, però, de fet, la màquina i la pantalla és molt intuïtiva i ho fa d'una forma tan fàcil que no dona cap complicació. Per fer-ne ús cal portar, però, el carnet de la biblioteca perquè les màquines d'autoprèstec facin la lectura del codi de barres. La implantació del servei d'autoprèstec de documents ha anat lligada a la transformació interna de la Biblioteca de Cardedeu. El taulell d'entrada ha estat substituït per les noves màquines i aquesta modernització aporta beneficis tant per a les persones usuàries com pel personal que hi treballa.